sóc Jordi Clubes i us faré una mica 5 cèntims del que és l'Asteris, no? Una mica de la teoria IT, dir-vos una mica més què és aquest projecte, no? I quines coses poden arribar a ser. Ja he vist una entrada d'aquestes diapos, no m'ha donat temps de preparar-me exclusivament només d'Asteris, que són els que faig servir a la feina. Tinc una empresa de programari lliure amb uns companys i bueno, potser una mica també serveix, entenc jo, una mica per animar-vos, no? A tota aquesta moguda del programari lliure, vull dir, també a part d'aprendre molt, doncs també podem viure d'això, no? Alguns de fet, per donar de món, de l'ASC, amb el Mauro i segur que molts de vosaltres, com a també de sistemes, no? Hi ha empreses i treballeu en un programari lliure o amb eines lliures, no? És una mica d'espai. Doncs bé, una mica l'intenció és veure una mica el potencial que té el programari lliure i potser un cas emblemàtic. De fet, ja qui ha dit, no ho he dit jo, ho diuen aquests gurus que tots reverenciem, diuen que la veu IP sobre GNU Linux, sobre plataformes lliures, generarà més negoci que tot el programari lliure. Això, de fet, cada cop que surt algú nou, el programari lliure ja és el que es diu, no? Però en aquest cas de la veu IP doncs, té bastants punts. Bé, l'empresa que formem part, som una empresa aquí a Mataró, d'acord? Estem a la incubadora d'empreses. I bueno, formem part d'un grup d'empreses de programari lliure, totes formades per gent de la comunitat d'arreu d'Espanya, hi ha gent de DM en Espanya, hi ha gent de Hack Labs, hi ha gent de la comunitat sense fils, jo soc membre de la comunitat d'aquí a Mataró i també de SSL. I bueno, una mica està bé, no? Perquè trobes la gent que has participat, coneixes les llistes de correu, no? I bueno, trobes muntant un projecte d'empresa de forma conjunta, no? Perquè ho tallem ràpidament, són com petits nodes, d'acord? Són un clúster però real d'empresa, no? Són petits nodes que bueno, són independents però que exercim una feina de grup, no? Bueno, no sé, hi ha gent bastant representativa de la comunitat i, per exemple, l'advocat del grup és el Javier de la Cueva, no sé si us sona, del cas contra el Cano, contra les GAE, i tot és gent que surt de la comunitat i que és una mica aquesta il·lusió, no?, de traspassar-la i poder viure d'ella. No faig més espai. Bueno, són una mica les coses que oferim com a empresa, com l'empresa de l'Ivan, a Cis Edition, també companys de l'incubadora, doncs, bueno, fem bàsicament qualsevol tipus de coses, solucions basades en programari lliure, aquestes xarxes, connectivitat, qualsevol mena, no? CRMs també, telefonia IP, ja veurem que una mica, en aquest cas, en el Masteris, la possibilitat de treballar en plataformes lliures, que la veu IP sota plataformes lliures, és la possibilitat brutal que hi ha d'integració amb qualsevol mena de programari ja existent, en aquest cas altres eines lliures. Ara ja veureu i ens sumareu una mica per on va el tema. Bé, per què programar lliure? Doncs bueno, jo crec que no cal, o potser, esborrar més amb el que acabo explicant, no? El per què programar lliure i per què no privatisme. Remarco del fet de programari lliure i no programari obert. Nosaltres ens considerem una empresa de programari lliure, vale? Creiem en... som creients, vale? I bueno, una mica doncs, intentem trobar-hi la part social també, no? a la nostra feina. Però bé, en tot cas, no m'ho dic amb això. I directament entraríem en el que és l'Asteris. Bueno, bàsicament, transmissió de veu a través d'una xarxa informàtica, si s'acaben trets. La xerrada ha enfocat no molt tècnica, és més, tampoc sabia el perfil que vindria, i bueno, és una mica per a tots, no? Una mica més aviat divulgatiu. Segurament no crec que porti molt més del que la majoria potser ja sabeu, però bé, en tot cas, fins on podem arribar. Qualsevol mena de xarxa informàtica, la xarxa TTP, que independentment del mitjà, sigui internet, sigui una intranet, sigui fibra, sigui wifi, WiMAX, qualsevol cosa que es comuniqui per TTP, doncs sobre aquest mitjà podem establir comunicacions de veu i veu. Avantatges generals de la veu IP, de la telefonia IP. Bueno, suposo que tots sabeu què estic parlant, no? O sigui, trucar a través d'una xarxa, comunicació de veu a través d'una xarxa de dades, en aquest cas.
Quines avantatges té en general la veu IP? No? Doncs bé, per començar, la tendència a zero del cost de les trucades a qualsevol número de la xarxa pública de telefonia. La gran avantatge que dona la telefonia IP és la llibertat del proveïdor. Fins ara, tradicionalment, hem estat lligats a les operadores tradicionals, en aquest cas no cal que digui el nom de l'operadora tradicional, però bueno, hi ha tota una liberalització, que alguns s'acaben més que d'altres, però bé, amb la telefonia IP això és molt més real. Nosaltres podem tenir contractades operadores arreu del món. Podem tenir contractat minuts amb una empresa canadenca, amb una empresa australiana o amb qualsevol empresa. No? De fet, això és quan sortim a la xarxa pública. No? Nosaltres tindríem una contra o un contractadora amb una determinada empresa i aquesta seria la que ens faria accedir a la PCTN, no? Que seria la xarxa pública de telefonia. D'acord? Llavors, tot el que sigui trucada entre xarxa, ja sigui a nivell local, o sigui una intranet, per exemple, l'intranet d'una empresa o d'aquesta universitat, doncs, lògicament, o qualsevol mena de centraleta, serien trucades gratuïtes, vull dir, com les centraletes tradicionals de tota la vida. D'acord? En aquest cas, no hauria de ser un cablejat analògic, d'acord? Típic cable de telèfon analògic, tot que ja veurem que es pot aprofitar tot el que sigui estructura de telèfons, sinó que seria TCP/IP. Llavors, quan estem parlant a través d'internet, aquest baix cost de trucades també es pot traduir en connexió de sucursals, entitats, multinacionals o grans empreses, o gent que té treballadors en remot, en llocs llunyans, doncs a través de la xarxa d'internet pot connectar-se a la seva centraleta, d'acord? Com si fos un servidor web, per exemple, ho podem entendre igual, un servei, d'acord? I poder trucar com si fos una extensió més d'aquesta centraleta que tinguéssim, per exemple, aquí dins. Així de senzill. D'acord? Passa que a través d'internet. Lògicament, ara el cost zero, no? Però mentre que estàs pagant una connexió a internet i ja estàs pagant una sèrie de coses, vull dir que no és cost zero. Cost zero és el que tenim fins ara com a les trucades, el preu de trucada i aquestes coses. També cal comentar de sobre el cost, que ara ja les operadores més tradicionals ja hi tendeixen cap aquí, no? Però les operadores de telefonia IP, per exemple, el cost d'establiment de trucada no el compten, vale? No facturen l'establiment de trucada, i la tarificació és per segons. Vale? Venim de la majoria. També trobem una competència molt salvatge. Vull dir, veig que tu si montes una operadora de IP aquí, estàs competint amb operadores d'arreu del món. Això a qui beneficia? Doncs a nosaltres, en principi als consumidors. No? I és una mica el que està provocant tota aquesta moguda. Ja se la suma, no? El cost de les trucades a fixes, hi ha quantitat d'operadores que ja ho estan ofertant, no? I és per què? Perquè internament treballen en telefonia IP i segueixen cobrant, no? Que els donen la cara. Bueno, ara ja potser no tant. De fet, ja avui ens ha sortit el diari, no? La CNT ha liberalitzat el cost de les trucades a fixes a Espanya, amb la qual telefònica qualsevol operadora pot posar el preu que vulgui de les trucades. Fins ara hi havia una regulació estatal, posava un màxim de preu, i ara no, s'entén que ja hi ha prou competència a Espanya com per qualsevol operadora fixi el preu i els preus s'estableixin sols. Ja veurem com va la cosa. En principi, l'operadora dominant se n'ha agradat molt, però ja veurem com arriba a nosaltres. No? Més avantatges, algunes ja les he assenyalat, la mobilitat, no? L'oficina mòbil, si tu tens un comercial que viatja molt, amb el seu portàtil, des d'un software tipus Skype, vale? Perquè ho entenguem tots ràpidament, d'acord? Doncs un software en aquest cas doncs pot connectar-se a la centraleta de l'empresa o a un operador directament, d'acord? I l'oficina està allà on tinguem connectivitat d'internet, d'acord? Trucades gratuïtes entre seus, fàcil desplegament, podem aprofitar una xarxa TCP/IP d'una empresa. El que és important tenir en compte abans de fer això és fer una mínima anàlisi si és una empresa gran del tràfic real que hi ha en aquella xarxa. Igual tenen un servidor de la mort han de posar que genera tràfic que no... Bueno, hem de contemplar una mica, avançar-nos, no?, com a administradors de sistemes a les possibles fallides que pugui haver, d'acord? També és molt recomanable tenir criteris, establir criteris de qualitat de servei, d'acord? Prioritzar el tràfic IP, sigui així, o veurem que és el que treballem més a Masteris, d'acord? Però, clar, tu prioritzes el tràfic IP davant de qualsevol altre tràfic i ja, pots estar tranquil. Cal comentar també que la comunicació
l'extensió de veu és UDP. Vale? TCP, UDP. Doncs l'UDP, com sabeu, no comprova, diguem, el que seria la integritat. No? Aquest paquet arriba, me l'ha contestat, tal. No, o sigui, si hi ha, això que vol dir, si es perden paquets, hi ha, com, hi ha fallides de veu, hi ha talls de veu. Si fos TCP, no podria anar tan ràpid en aquest sentit, però aquesta cosa no passaria. En aquest cas és UDP. I l'únic que hi ha a part també és la part de senyalització, que també és molt important que no hi hagi pèrdues de paquets. Si hi ha una latència molt gran, també hi ha un delay, hi ha un retras de veu. Però això també és qüestió de tenir-ho ben estudiat, en el cas. Has de desplegament, menor cost que les centrales tradicionals. Estem parlant d'un ordinador, un PC, un servidor o d'un solid disk. D'acord? Un mini PC, una via ètia o una mini TX. Aquí es pot fer córrer, de fet, no sé si us coneixeu l'incis aquest famós del DRT54G, d'acord? Un punt d'accés que s'hi pot instal·lar mitjançant una actualització del firmware. Doncs n'hi ha distribucions que directament implementen sobre un aparell que domèstic, entenem, d'acord? Aproximadament entre 70 i 80 euros, una cosa així, doncs hi podem implementar allà dins una mini centralera que perfectament ens serviria a petita escala per una pime, entenc, de 5 usuaris, depèn, no? Les trucades simultànies que es puguin donar i tal. Vull dir, estem parlant d'un sistema molt escalable, d'acord? Com qualsevol cosa, sistemes GNU/Linux, però si estem parlant de poques extensions, doncs podem fer coses des d'un dispositiu tan petit com un Linksys o com una mini TX o grans servidors com màquines més potents. Integració de veu i dades. Les llicències, bueno, això és propi del programari lliure, el cost zero en llicències. En el cas de centraletes tradicionals, suposo que el cas més descarat, entre cometes, és Ericsson, el PC, o sigui, per cada extensió que afegeixes has de pagar tant, si vols interconnectar CEUs has de pagar tant, si vols... He fet, vale? Es va sumant només per fer servir el seu producte. Amb això no ho tindríem. Vale? I bé, totes les avantatges pròpies de treballar amb productes lliures. El programari escollit ha sigut Asterisk. D'acord, Asterisk és un projecte de lliure. De fet, no és ben bé lliure, d'acord? Asterisk darrere hi ha una empresa que es diu... S'ha posat algú? David Lastra. D'acord? De fet, és una variant de la GPL, d'acord? De la llicència GPL. En què varia? Doncs els senyors de Digium, d'acord? Que són l'empresa que hi ha al darrere, que explicaré exactament què pinten aquí, doncs es reserven, no? Què reserven? Doncs reserven la possibilitat de tancar o no alliberar més aviat determinades parts dels còdics que els interessin un futur, d'acord? No GPL, pròpiament dit, és una... El senyor Richard Stallman seria amb això, però bé, és el que hi ha. D'acord? Tot i això, hi ha una comunitat molt, molt, molt potent al darrere de desenvolupadors, d'integradors, d'instal·ladors, d'acord? Treballant per cada dia sobre això. Hi ha altres projectes de telefonia de BBP sobre programari lliure. Hi ha, per exemple, el més conegut, potser que ja comentaré, és el CER, també, el SIP Express Router, que és un proxy SIP, d'acord? I bé, n'hi ha SIP-X, també, n'hi ha molts. Projectes força interessants. Què pinta Digium aquí? D'acord, Digium és una empresa... En principi el president és nord-americà, és el desenvolupador principal que va començar amb el projecte, que és el senyor Mark Spencer, d'acord? I també diria que hi ha gent de Suècia també posada en el projecte, l'Oi Hanson i l'Oi Hanson, el mateix projecte. I Digium bàsicament el que dedica és a vendre targets. D'acord? Aquest servidor que tenim, com el connectem a una... Vale. O sigui, com a la part IP, cap problema. Té una targeta de xarxa, la connecto al lloc que sigui i ja és IP. Però clar, en la majoria de casos necessitem o bé seguir rebent les trucades des de la línia tradicional de telefonia, ja sigui analògica, sigui digital o sigui un primari, d'acord? Si és un canutu de moltes
continuar a tocar simultànies. No? Doncs el que fa Digium és fabricar i bueno, innovar en aquest sentit i millorar les, aquestes fases. De totes maneres, si algú vol començar a trastejar amb això, les tàrcies Digium jo crec que són una mica cares realment per el que en el fons són algunes, no? Tenim una tàrcia per primari, doncs té un respecte, però una tàrcia per connectar a una línia analògica, si aneu per eBay podeu trobar tàrcies que són mòdems interns modificats i que pots comprar per, no sé si 10 dòlars. Per començar a fer experiments a casa i poder veure com reps les trucades per la línia analògica i les subvins, per exemple, les treus per IP, no sé, per començar a fer en el lab de casa, no? Cosetes, doncs en tenim de sobres amb unes tàrcies d'aquestes. No? El model concret és X100, que jo us animo que si voleu com a mínim podeu començar a fer instal·lar Asterix si utilitzeu Debian o que utilitzeu, no? Està lliure i podeu ja començar a fer coses, no? Si només voleu començar a connectar-ho amb la línia de casa, doncs... Bé, Asterix també està pensat per ser extensible amb qualsevol llenguatge de programació, d'acord? Hi ha el que es diuen AGIs, d'acord? Que són petits. De fet, està, internament està format per moltíssims programets que fan coses diferents, d'acord? I bueno, tu pots fer el teu propi programet i fer-lo treballar contra Aster, d'acord? Són els avantatges també que sigui programet. També a nivell intern té un llenguatge per configurar-ho, bàsicament, els arxius de configuració i tal, té un llenguatge de scripting propi, vale? Un altre més, si no tinguéssim prou. Doncs bé, a veure, hi ha molta documentació, jo recomano VIP Info, per exemple, que tenim allà l'enciclopèdia de la VIP lliure, i allà teniu multitud d'exemples de configuració per molts casos concrets, d'acord? Vull dir que si algú us vol animar, jo us, veritat, us animo a provar aquest software. Bé, doncs Asterix és tot això, no? Una completa PDX que ens dona totes les prestacions d'una central IP pura i el seu programa lliure ens permet crear les nostres pròpies funcionalitats. Una mica el que estava comentant, això seria el que no algunes coses d'aquestes ja les he avançat, tipus de canals que pot comunicar-se, primaris, digitals, etc. Llavors, protocols que utilitza, de fet, sembla que si no m'equivoco, no usa protocols, si no m'agrada, no m'atreviria a dir un nom exacte, però sí, vale? Que és potser, entre cometes, el més innovadors, d'acord? Hi ha moltes operadores que fins, encara funcionen amb aquest, amb el 3-2-3, tot i que té unes limitacions, està limitat respecte a sí, en algunes qüestions, vale? Llavors, protocols de propietat, protocols de Cisco, de comunicació de tradicionals de molts centres de Cisco, també suporta, i tenim per la interoperativitat, en aquest cas, doncs, en principi està garantida, no? Una mica de tuning, com tot, però bé, en principi és bastant potent. I llavors també Asterix té un protocol de veu propi, vale? El IACS, que es diu Inter-Asterix Exchange, que està pensat, que està molt... O sigui, el problema del SID són els NACs, vale? És una mica la bèstia negra del SID, no? Que ens fa una mica la punyeta i hem de muntar proxy SID davant o bueno, fer una mica de història. Però aquest protocol, Inter-Asterix Exchange, és tancat, no és obert, vale? Primera qüestió. Segona qüestió és de Digium, de l'empresa d'Asterix, d'acord? I bé, va de conya pels nats, vale? És tipus Skype en aquest sentit, se mete por dos lados, va molt bé, i està una mica pensat per interconnectar centralines. Vale? La seva funció principal, o per el que està més pensat, és per interconnectar centralines. Hi ha operadores de VIP, per exemple la VIPjet i altres, que directament ja et donen, o sigui, per sortir la teva centraleta, per sortir per IP contra alguna número de la xarxa pública, diguem-ne, doncs, fan un enllaç IACS amb el client, d'acord, directament. Una configuració, copy-paste, un arxiu de configuració, o fas un include i l'afegeixes, d'acord, i ja està. Vull dir, crees un enllaç, diguem-ne, IACS amb l'operador, d'acord. Avantatges d'IACS respecte a SID, l'autenticació és més currada, vale? SID jo crec que té, a nivell de seguretat, bueno, jo crec que és així, no és tan... Vull dir, no està tan currat, em sembla que si no m'equivoco malament, IACS
pots autenticar amb AES i amb coses així una mica més decents, no? Sí, no. No ho sé, de totes maneres, clar, pros i contres, un és estàndard, l'altre no ho és. Hi ha molts fabricants de dispositius, en aquest cas de telèfons IP, que implementen IACs, altres diuen no, no, això fins que no sigui un estàndard, nosaltres no tirem per aquí. Bueno, hi ha una mica per tot, no? Però bueno, la veritat és que és molt potent i va molt bé. Va molt bé. I per tema de NAS, treus molts mals de caps i moltes històries que pots solucionar. En determinats casos, doncs va força bé, d'acord? Llavors, una cosa que no he comentat, que és força important, vale? És el tema de... vale, aquests telèfons IP, o sigui, aquesta telefonia IP, com funciona? El telèfon de casa, normal, necessito un aparell especial... Doncs bé, hi ha tres possibles solucions. La primera solució, en el cas que tinc un telèfon analògic a casa, tota la vida, hi ha el que es diuen els ADA, no? Els adaptadors d'analògic a IP, no? I bàsicament el que fa és com, perquè ho entenguem de forma molt intuitiva, és com si tinguéssim una tarja de xarxa en el nostre telèfon analògic. El que fas és donar-li la possibilitat de tenir una IP a aquell telèfon, d'acord? I no només tenir una IP, sinó que directament es pugui enregistrar contra un servidor, contra una operadora, contra la centralitat que en aquest cas que tinguem a casa. Vale? Aquesta seria la primera variant. Bueno, a part dels ATA per un telèfon, tenim ATA bancs de canals directament, que pots fins a 24 telèfons analògics, si és que ja més enfocat a hotels i a llocs on ja tinguin, o per exemple a la universitat, o que tinguin doncs, molts telèfons tirats contra una centraleta, doncs, centralitzats amb un rack o el que sigui, doncs un patch panel, un agafall, i treure els RJ11 i enxufar-los als bancs de canals. No? I llavors el banc de canal cap a l'asterisc a través d'una tarja primària. Vale? Què més? Segon cas, telèfon IP, directament un telèfon que té una entrada o dues de vegades a RJ45. D'acord? I connectes un Ethernet, un cap d'Ethernet i li alimentes. I ja està. També es pot alimentar per xarxa, que és força interessant també. Hi ha molta gent que diu, ui, això ara utilitzar la pista, hem de fer instal·lacions i tal, doncs cap problema. Fem un POE i s'alimenta per POE, que també hi ha telèfons IP que es poden alimentar per POE o internet. La tercera opció, i no menys important, és la del software, directament, que ja he comentat abans. Tenim un software, de fet hi ha software lliure i no tan lliure, però és super gratuït també, que és bastant potent, que pot fer aquest tipus de coses. Així és que sigui lliure, el Cajone, la veritat és que reta bastant. Sí, la veritat, però bueno, funciona. I, vale, per fer proves i tal, per començar doncs està bé. Llavors, la Genome Meeting, em sembla que a la versió CDS hi havia alguna història, però no estava molt afinada encara, no sé, això fa potser un parell de mesos, ara no sé com estarà. I bueno, així és no tan lliure, que algú sap algun client sí, que vagi bé? Lliure? Lliure no, lliure. Però per clients no lliures en altres estan molt borrats. No, per no lliures, jo els que he provat que ha anat bé, que són gratuïts per Linux, Windows i Mac OS també, és el SJFone, que va molt bé, molt senzillet, molt fàcil de fer servir, però molt bé. Però és una mica el que potser recomanaria per fer. Operadores i call centers que utilitzen aquest software. Doncs sí, n'hi ha. Vull dir, per començar he comentat que hi havia operadores de VIP que utilitzaven això. I call centers. Jo conec el cas de gent de Canadà, una empresa que no me'n recordo com es diu ara, que fins i tot venen el software per fer-te el teu propi, configurar-te i sobretot gestionar tot aquest un call center, no? Tot amb eines, o sigui, un call center basat en Asterisk, però tot amb eines seves, d'acord? No recordo com es diu amb aquesta gent. Què pot fer Asterisk? Bé, doncs, acabaríem abans si diguéssim què no pot fer, no? Però una mica, ho hem d'imaginar que pot fer tot el que pot fer tot el que fa una centraleta normal, analògica o de qualsevol marca ja, que hi ha al mercat, ja sigui IP o tingui mòduls IP o sigui digital, doncs, tot això ho pots fer a Asterisk. No? Llavors, bueno, típic, bústies de veu, d'acord? Voice mail to mail, d'acord? Envies-li
missatges rebuts per correu, tu deixes arribes, la extensió està ocupada, deixa un missatge i tal. Doncs pots agafar i deixar el missatge i aquella persona no només el rep a la seva bústia, que pot veure des de webmail o connectant-se a la seva extensió, sinó que a més el rep com un arxiu adjunt de veu en el seu correu electrònic. D'acord? Això és bastant útil per gent que es mou bastant, no? Sigui comercial o sigui gent que es mou molt. I IBRs, d'acord? Traffic Response, que són una mica el Markel 1 si vol parlar amb ventes, Markel 2 si vol parlar amb suport tècnic, Markel 3, doncs tot això no ho pots fer. A més ho pots fer a la teva mida completament, no? Doncs fins i tot si dius, no, és que jo tinc el president de la companyia que vol ser personalment la veu aquí gran, doncs per tot això és útil. Com a altres centrales. Multiconferència, gestió de cues de trucades, d'acord? Té diversos algoritmes per definir a on va la següent trucada. Imagineu-vos, l'escenari típic és un lloc on hi ha bastants telèfons, hi ha bastantes trucades, doncs una mica qui rep primer la trucada entrant, no? L'últim que... O sigui, el que fa més temps que no arriba a trucar, o bé, ja pots establir diversos mecanismes per definir tot això, d'acord? Tarificació i impressió de factures, d'acord? Això ho pots treballar, per exemple, pots fer que vagi contra un LED d'Asterix, d'acord? Que és bastant potent i llavors a partir d'aquí, doncs, o contra un ràdios, històries d'aquestes, i pots, bueno, per qualsevol cosa que et permet el ràdios, no? Fer tarificació de trucades, això ja pot ser més enfocat a una explotació comercial de, potser, hotels o llocs així, no? Històric de trucades, d'acord? És bastant interessant. De vegades, depèn de quins escenaris, doncs saber qui ha trucat aquí i durant quant de temps. Imagineu-vos el típic jefe cabron, o no tan cabron, que pot fer, bueno, saber això, no? Quines extensions internes s'han comunicat. Aquesta tonteria de quines extensions internes s'han comunicat no fan moltes solucions que trobem al mercat. És una cosa interessant, d'acord? Fins i tot també, no ho poso aquí, però, bueno, si més endavant ho posa, però fins i tot tu pots dir que pots gravar les trucades entrants, registrades o, no sé, totes les, o gravar les trucades o una mica per avaluar l'atenció al client o... No sé. Tot i això, a nivell legal, s'ha d'avisar el treballador quan està sent que estigui gravat. ¿Vale? L'únic que no és per avaluar que ja està. Redirecció de trucades, espera que te passo a control, trucades en espera, espérate. Parking, tu pots agafar i deixar el telèfon un cinc moment, penges i per exemple que aparques aquella trucada com si diguéssim en una sala, no? I la pots recuperar des d'un altre telèfon, marcant el això seria parking de trucades, no? Redirecció i bloqueig de trucades en 30 segons i 10, això és molt interessant. Vosaltres imagineu que teniu un grup de comercials, d'acord? I ja sabeu quin telèfon tenen els comercials, doncs si aquell de parc, dic comercial, dic qualsevol altre escenari, no? Però telèfons que mòbils, en aquest cas, vale, potser és l'aplicació més evident, no? Que directament, per què els haig de passar primer per la centraleta, oi, passa-me com tal, no, directament l'àsteris, que la que detecti el vídeo de la trucada, que directament que passi aquest tio amb la seva secció, perquè sabem que, bueno, faci un parador automàtic, vull dir, això és una eina bastant potent, d'acord? De fet, també amb el tema de mòbils, és molt potent i més ara que hi ha moltes moltes operadores estan fent tarifes planes, trucades amb mòbils d'empresa i tot el tema aquest, doncs és bastant potent connectar l'Asterix amb una passarel·la GSM, ja sigui analògica o IP, d'acord, i poder fer que les trucades amb mòbils d'empresa o de mòbils d'empresa a extensions internes doncs passin per aquesta passarel·la GSM consumint els minuts que tenim comprats i tal, doncs és bastant potent també una mica això, no? De fet, ja... És bastant potent. De fet, hi ha bastantes empreses que li dius això, que m'estàs contant. Interacció de trucades, interacció amb una base de dades, d'acord? Imagineu-vos tant per guardar informació de les trucades com per, no sé, les pics, no? Potser el típic missatge de benvinguda, doncs tenim eines lliures que permeten doncs, llegir un text que te'l diguin, no? Que te'l llegeixin. Doncs, en aquest cas, aquest text pot ser un canvi de base de dades, que segons si és la campanya de Nadal, la campanya d'estiu o la promoció de torn, doncs pot canviar i automàticament aquest missatge de benvinguda pot canviar. D'acord? Què més pot fer? Donar accés des de fora de l'empresa, vale?
internet, això ja m'ho ha explicat, amb moltes trucades cap al proveïdor de Manacost, això també està molt bé, tu tens diversos, per exemple, que sé, tens un proveïdor booster, per dir un proveïdor que et dona trucades gratuïtes a fixes d'altres països, doncs bueno, si tu fas un trucada internacional o un fixa de UK, doncs directament que vagi per aquest operador, que no, que estàs trucant a mama perquè tal, doncs surt per un altre proveïdor. Que estàs trucant a un mòbil, doncs directament que et passi per la passada GSM. Una mica una intel·ligència, no?, de cada escollit quin és el proveïdor de més cost. I no només això, imagineu, perquè clar, el proveïdor falla, vull dir, directament, per el que sigui, doncs hem tingut una caiguda de sistemes i no està donant servei. Bueno, doncs, que sigui prou, tenir això previst i poder doncs, sortir per, ja sigui per minuts que tens comprats o per un altre operador, no? Vull dir, no quedar-nos penjats. Tenim en compte que és molt crític, no? Això, vull dir, estem parlant de les comunicacions per telèfon. Plantegem-ho en qualsevol lloc avui en dia, quedar-nos sense telèfon, no? O una empresa. Quan, ràpid que es poden acumular aquí les pèrdues econòmiques. Vull dir, depèn de quin entorn estiguem parlant, pot ser molt de calés. I, bueno, extensions il·limitades, entre cometes, d'acord? Il·limitades segons la càrrega que pugui aguantar la xarxa o la càrrega que pugui aguantar el servidor. D'acord? I interconnexions softphones, d'acord? Telèfons per software, que ja us ha explicat. I més de 80 aplicacions més. O sigui, hi ha molta història, des de l'espartador, típic d'hotel, des de... No sé, si ets administrador de sistemes, tens una estèrica allà voltat, i quan truques per telèfon a casa, et surt el detecte, i et surt el teu IBR, el teu menú, i diu, hola, Ivan, què vols fer? Vols que t'envies l'ox de sistema? Marca l'1. Vols que s'envies sense màquines? Marca el 2. Vols que... Bueno, una mica la idea seria aquesta. Llavors, clar, aquest missatge, aquest 1 o aquest 2, doncs pot executar un script que tinguis fet, pot executar el que tu vulguis. Vale, això. I doncs, el tema de textos pits, sí. Podries fer que potser si uno dicte el syslog, que te dicte los dos de la mesa. Bàsicament una mica veiem les possibilitats i les que ens puguem imaginar, vull dir, que ja no només és el que hi ha, sinó el que podem fer o el que se'n pot acollir. Vull dir, és aquest no? Potencial que hi ha el problema de la creativitat. Los números. Això és un exemple típic de centraleta. PBX comercial versus OpenPBX. D'acord? Bé, som un parc per si sols. D'acord? Tenim aquí una centraleta, en aquest cas una Ericsson Business Phone BP50. D'acord? Amb una configuració amb 16 canals públics. D'acord? 6 extensions DSI, 2 pots, 2 DSN, 2 extensions internes, altres lògiques digitals, i 16. Aquí baix tenim 34 canals públics, vale? Una mica més del doble, un primari, vale? Dos pocs també, dos parcel·les GSM i 54 extensions internes amb 4 analògiques, d'acord? Que serien danses d'IJU i la resta IP. D'acord? Aquesta d'aquí dalt, sense comptar costos de llicència de bar, per la tècnica de totes aquestes històries, llicències sí, llicències aquí, qualsevol cosa posterior que volguéssim fer, aquí no hauríem de pagar cap llicència més, i aquí sí. Però, que vigéssim, no, aquí de dues extensions no. Doncs, això és el preu, dura 11.592 euros i 1.730 euros. Ara, no ho sé, però ara, d'això se m'acudeix que aquesta diferència no no pot passar amb la diferència de primaris. Però suposo que deu ser el més car, no? No, aquí tenim 34 canals públics, aquí tenim 16, o sigui, tenim el doble, d'aquí baix, de canals. Aquí és una mica... Faltaria afegir també el cost d'implementació o si s'ha de
telèfon IP, que això també afegeix molt startup, a vegades startup tecnològics que poguessin venir aquí. Sí, perquè el cost d'implementació, la mà d'obra per fer això, a veure, no sé com està el tema, no? Però imagino que treballar amb Bastrix i tal és handmade, vull dir, ho has de fer tu i poder les hores que has de fotre allà amb tècnics treballant per implementar el mateix que faries a dalt, se'n va de... no ho sé, pregunto. Com tot, a veure, per muntar un servidor de correu, per exemple, potser una vegada t'ocorres. Ja vull dir, però ho has de tenir molt per la mà el tema, perquè estem molt al principi, no? De... no, ja no. Hòstia, a Sud-amèrica ens porten uns tants anys d'avantatge. Tot el tema d'Astrix, tu mires llistes i és que són unes màquines. Aquí potser ens estem despertant fa poc, no? Sí, fa dient poc, però jo vaig anar a Astricon, a la trobada d'Astrix, de Madrid, i vaig explicar amb la gent que hi havia de molts llocs, que hi havia i empreses que basaven les seves solucions amb Astrix també. Hem de veure una mica el tema del programari lliure, com està aquí, com està a altres països. També, no? Potser a nivell ja de la comunitat que hi ha al voltant, les empreses que hi ha, però és una solució perfectament madura. L'operadora dominant d'aquí, a nivell intern, no per vendre ni res, sinó a nivell de les seves... des del seu connexió interna, utilitzen això. Vale? Vull dir, no estem parlant de qualsevol, no sé, el que deies de dificultat de muntar-ho, doncs, vaja, des de nosaltres és això, la feina una mica és una vegada. Un cop està feta, doncs, des del punt de vista d'empresa, doncs, paquetitzes productes, dius, s'han obert per tantes extensions amb aquest tipus de targetes, s'han obert amb aquestes altres. Crees un LiveDB, amb qualsevol mena d'eines, o ho tens el descrit o com ho sé, o una imatge directament al sistema, el que vulguis, com a xurros. A nivell de producció, com li van muntar els servidors de correu, que t'has vist clar. Sí, però jo no en tinc cap idea, jo ni ho has borrat. No t'arribarà, no t'arribarà. Bueno, i així a nivell de més de dibujito, el que estàvem comentant, no? Telèfon sí, bueno, també hi ha, hem parlat de diferents mitjans, també hi ha el telèfon wifi, d'acord? Ja, potser la PDA, però també qualsevol PDA que tingui wifi, podem instal·lar software per la PDA, d'acord? Les pel carrer, tot el, qualsevol de les milers de xarxes que hi ha obertes i pots connectar i trucar per telèfon, o sigui, també hi ha telèfons wifi que se'n van a 100 euros, 100 euros, però ahí està, menys fins i tot. De fet, ara hi ha un tema dels bueno, els mòbils, tots, tothom tenim un mòbil amb wifi. Això és una idea de telèfons híbrids que detectin si estàs saps bé, que tu hi tenia de tocar per IP o per GSM. Sí. Ja. Sí. I què vas a trobar? No ho sé. Sí que hi ha sistemes per enrutar segons... De fet, crec que la setmana que ve en el 3PCM World Congress es farà una presentació on en Pau ha estat currant amb això amb l'extracció i justament és això. La idea és aquesta, vull dir, tu si no tens cobertura wifi, quan surts per les xarxes GSM, si tens cobertura wifi, connectivitat wifi amb el proveïdor determinat o el que sigui, doncs registres contra l'operador de la TV i podràs sortir per aquí. Si pots posar les trucades, la cap aquí, la voice over wifi, als Estats Units, per tema de potències d'emissió, doncs, tenen molt això molt més, està molt més implantat. Aquí, clar, estem una mica limitats per les potències d'emissió que hi ha aquí a Espanya. Però bé, ja veurem tot on va. Bé, doncs això seria un cas típic, vale? Diferents tipus de dispositius que a través d'un switch es connecten a una PDX Asterisk i aquesta ens connecta a la PCT. D'acord? Per poder trucar telèfons fixes, telèfons mòbils o qualsevol número públic. De fet, quan et crees una compte, quan agafes una compte d'una operadora de BIP, d'acord? Ells et donen un telèfon públic, d'acord? Un telèfon normalment a tot, i a vegades només poques minuts de trucades, però normalment si tu n'has de
un número fix que et poden tocar, d'acord? La gràcia és que, vull dir, si jo, per exemple, tinc l'oficina avui a Mataró i demà la tinc a la Xina, jo puc conservar el mateix número de telèfon. L'únic que necessito és connectivitat a internet, no estic lligat al típic problema de, oh, li canvio de sitio, haig de fer trasllat de línia, haig de pagar la pasta per fer trasllat de la línia, no sé què. Això, en aquest cas, ens podem oblidar. Nosaltres únicament tenim un número de telèfon amb l'operadora DBP i des del lloc on em connecti és aquell amb un número de telèfon. Que no estic a l'oficina i estic de vacances i m'han dut el meu portàtil i tinc connectivitat, doncs el meu número de telèfon, jo us comentava abans, l'oficina mòbil. O jo puc estar a Madrid i tenir el número de la Barcelona. I llavors un altre cas típic, vale, és el que comentava de la interconnexió entre seus, d'acord? Aquí estem replicant això que comentava, d'acord? Per un costat una escena, un escenari d'una oficina i una altra seu, i llavors a través d'internet, per VPN, també és una forma de fer-ho, vale? Llavors ho tenim tot segur, o sigui, encriptat, tal, molt ben segur, doncs podem estar tenint les seus comunitats, no necessàriament de ser VPN. El que passa és que fer-ho amb una VPN, també com que estàs dins d'una LAN virtual, doncs pots fer servir sí, d'acord? Amb totes les extensions que estiguin aquí o estiguin a la Xina. És una mica un dels casos també d'un escenari que es poden trobar. D'acord? No sé, bàsicament el que tenia preparat, aquestes en estan, però... No sé si hi ha algú, em sembla que hi ha d'haver fet preguntes, si hi ha algú que se l'agradava i la puc contestar. Si hi ha algú que vol dir faci alguna cosa, el que dic. Tema de videotelefonia. Sí, sí, sí. Pero bueno, está. ¿Se puede usarlo? Sí, sí. Bien. Creo que sí. Pero nosotros también... El problema de la videoconferència ja no està en el dispositiu que utilitzis com la plataforma que necessitis o la línia dedicada que necessitis. És aquest el cost. Potser dic que m'ho tindria, però em sembla... No. Em sembla que ho llegit en algun lloc, perquè hi ha tant de perills de... interfonos i videoproteus. Em sembla que ja n'hi ha uns pagos que s'han de tenir. Te lo juro por Dios. Sí, fer interconnectat amb un CRM, per exemple, o fins i tot
en el cas final volem arribar amb un RP que estem fent a nivell de l'empresa. Com a eina de treball corporatiu és molt canyero, no? Tens un client instal·lat en el teu ordinador, que si reps una trucada et diu, dona informació de qui t'està trucant, coses pendents que tens, tens avís de presència, d'acord? Com el Messenger, com s'ha connectat? I pots escollir amb una determinada persona, des de l'ordinador, les diferents opcions, no? Què vols fer? O trucar al telèfon, enviar un correu electrònic, enviar un missatge, o el que sigui, o establir una conversa a través de conferència, d'acord? I tot això, doncs, clar, si treballes en una eina corporativa, en un CRM, en un ERP, en un estat, doncs, clar, és molt, molt potent, no? La integració de la veu amb tot, aquest programari, no? Que cada dia és més madur en el cas del programari. Doncs, una mica la paga més potent. Ja no és ben bé el potencial, no és ben bé el fet d'una centraleta barata, vale? Perquè no, això s'acabarà o no durarà gaire, no? Entenc? Sinó, sobretot, el potencial del programari lliure en aquest sentit, el que és la integració amb altres eines.